Bon dia. Sentiu bé? Sí? Perfecte, gràcies. Bon dia, honorable senyor conseller Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, il·lustríssima senyora alcaldessa de Badalona, regidors i tots els presents. Soc Cristina Stigman, soc la directora i us vull donar la benvinguda a l'Institut Eugeni II. És un plaer celebrar al nostre centre les Jornades d'Innovació Democràtica d'enguany. Agraïm a la Secretaria de Transparència i Govern Obert que ens hagi elegit per desenvolupar aquestes jornades que posen en valor l'educació i la participació. A la vegada, agraïm la presència del conseller i de l'alcaldessa en el nostre institut, que val a dir que havia estat professora d'aquest institut. I per acabar, només dir-vos que és el nostre desig que avui l'Institut Eugeni II sigui el vostre centre. Gràcies. A continuació, passo la paraula a l'il·lustríssima alcaldessa de Badalona, senyora Dolors Sabater. Doncs benvolguts responsables i professionals dels centres educatius d'arreu de Catalunya i del Departament d'Ensenyament, directora i professorat de l'Eugeni II, conseller de Borromeva. Sigueu tots molt benvinguts a Badalona. Des de fa un any i mig, Badalona compta amb un nou govern que té com a objectiu tornar a posar els drets de la ciutadania al centre de la política, de les polítiques públiques, i treballem fermament des de l'Ajuntament perquè la ciutat sigui un referent en drets. I per tant també en participació ciutadana, en governança compartida. És per això que ens agrada moltíssim que aquestes jornades es facin aquí a Badalona. Agraïm molt aquesta oportunitat i també us volem posar en valor el fet que dins de fer-les a Badalona les fem al barri de Sant Roc, que per nosaltres és un barri referent també d'aquestes polítiques públiques i dels reptes que tenim com a ciutat per reeixir com a ciutat i com a país amb polítiques públiques que vagin a favor dels drets de les persones. Estem, per tant, contents en aquest acte que es faci aquí també perquè posa en valor aquesta participació ciutadana que per nosaltres és un eix vertebrador de l'acció de govern. L'apoderament de la ciutadania ha de ser de forma transversal, tenint en compte totes les edats. Per tant, també els infants, els adolescents, els joves. No, aquestes polítiques d'apoderament i de participació, si comencem, no? Comencem amb els infants, segur que tindrem en un futur una ciutadania educada per ser més crítica, més participativa i per tant ens complementem perfectament en els objectius. Volem construir una ciutat, un país, una societat nova, un país nou, just i millor. És indispensable comptar amb la veu i l'opinió de totes les persones que hi ha a la societat, totes sense exclusió, i els joves d'una manera cabdal, d'una manera importantíssima, i per tant hem de vèncer també la tendència sovint a la no participació que tenen els joves en processos de participació o de representació. Per tant, aquesta mirada imprescindible, ho deia l'altre dia en el Consell dels Infants, teníem sessió l'altre dia amb el Consell dels Infants d'aquí de Badalona, els diem sempre, no? És que no es tracta només de que escoltem l'opinió, la votació concreta per una cosa concreta, és que ens acostumem a incorporar la mirada dels infants, la mirada dels joves, la incorporem d'una manera transversal a totes les polítiques públiques que hem de desenvolupar des de les administracions. Necessitem veïns i veïnes que actuïn com a ciutadans de ple dret, que tinguin espais de participació, que els reclamin i que els utilitzin. Això és fonamental i no és només treball de l'escola, però és també treball de l'escola. Per tant, hem de treballar conjuntament. És que el que sí que veiem és que l'escola pot ser motor d'aquesta construcció d'aquesta societat participativa amb espais de presa de decisions vinculants. Aquest aspecte de la vinculació
que també des d'un punt de vista polític doncs, l'hem hagut de treballar, perquè molt sovint el que fa que la ciutadania perdi l'interès en la participació és si realment no comprova que aquesta participació té uns resultats, té unes conseqüències concretes. Ens fa especialment gràcia la coincidència, il·lusió, i m'agrada remarcar-la, de que avui precisament aquí a Badalona estem celebrant el superdissabte, estem a l'equador en el procés participatiu importantíssim que hem posat en marxa per decidir els pressupostos d'inversió de la ciutat. Hem destinat el 45% del pressupost d'inversió que farem amb tot el mandat, l'hem posat a disposició de la ciutadania i en una setmana, no, des del 14 fins al 27, que la ciutadania pot votar des dels 16 anys, les persones des dels 16 anys, doncs avui, que és al mig d'aquesta etapa, fem el superdissabte, que consisteix en que som al carrer, a molts punts, a 9 punts de tota la ciutat, fent visible, perquè la votació és online, no? És una votació que es fa per mitjan doncs, d'ordinadors, de mòbils, de tauletes, i sortim al carrer per facilitar que les persones que no tenen costum d'accedir a aquests aparells o que senzillament perquè es faci més visible i per engrescar-les directament on són, en els mercats, a les places. I ens sembla doncs, també rellevant que coincideixi la vostra jornada, aquesta jornada tan important del país, amb el que està passant avui aquí. Nosaltres ens hem posat com a objectiu que la participació estructuri les polítiques públiques i trobem important que el govern de la Generalitat també situï aquesta qüestió com un element prioritari. És evident que encara hi ha molta feina a fer, conseller, però és un primer pas molt, molt important. Som un país que ha fet de la defensa de la participació, la democràcia i el dret a decidir un estàndard. Aprenguem a decidir-ho tot, sense por, des de la base, comptant amb els més joves des dels centres educatius. Només així construirem una societat que serà crítica, madura i forta, perquè serà una societat participativa. Moltes gràcies i que tingueu una molt bona nit. Ara sí. A continuació, donem pas a l'honorable conseller d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, senyor Raúl Romeva. Gràcies, bon dia. No sé si... Bon dia, alcaldessa, directora, director de Transparència, directora de Transparència, director del programa de participació, regidors, regidores, Pilar, Eduard, mestres, professors, gent que ha vingut avui a participar d'aquesta iniciativa, tant des del perfil professoral com des del perfil de la participació en qualsevol de les seves facetes, perquè entenem que la comunitat educativa és una comunitat absolutament àmplia, diversa i plural des del punt de vista dels diferents impactes que té això en la formació de les nostres persones més joves, i per tant molt content, molt agraït de poder ser aquí avui amb vosaltres, i molt content que això a més es faci en una ciutat com Badalona, el que explicava precisament l'alcaldessa. Crec que estem en un moment en què hem de ser molt conscients de la importància del que significa la participació, especialment quan ens trobem en un entorn ja no només, diguem, proper, sinó fins i tot a nivell europeu i global, en què sembla que s'està fins i tot posant en qüestió el dret a participar, i es castiga. Fins i tot la participació es castiga, l'instrument no funciona. Se'n va la veu. Però estava explicant que a mi em sembla que és especialment important fer-ho en els moments actuals, perquè després de tot el que estem veient que està passant arreu del món, i repeteixo, no estic parlant només d'aquest país, sinó parlo d'Europa i de la universalitat del planeta, sembla que estem fins i tot posant en qüestió el que significa la possibilitat de participar, de decidir, de preguntar a la gent, de respectar el que diu la gent, i òbviament sembla que ens preocupa més l'instrument que no pas les raons que porten a la gent a votar d'una manera determinada o d'una altra. I aquest crec que és un dels motius que ens ha d'obligar a reflexionar, perquè en definitiva el que he de fer és una paraula que a mi m'inspira molt,
que es el terme podàmic, y que creo que está en el rerefons de todo lo que estem vivint en muchos ámbitos en aquests temps tan convulsos y a la vegada tan absolutamente trascendentes que estem vivint. Y es la percepción, la clara percepción de part de molta gent de que o bé no té poder o bé se li atorga un poder amb unes finalitats absolutamente tergiversades o complicades o manipulades. No tot res, sembla que a algú no li està agradant el que estic dient, però en qualsevol cas a mi em sembla que això és el que per mi dona sentit a una jornada com la d'avui. Apoderament és una paraula que òbviament sempre està subjecta a moltes interpretacions i no sempre agrada a tothom, jo sóc conscient, eh? Fet és una d'aquestes traduccions de l'anglicisme empowerment que té, òbviament, té defensors, té detractors, té crítics, tot el que vulgueu. Oblidem-nos, si voleu, del terme, però quedem-nos amb la cosa, quedem-nos amb el concepte, quedem-nos amb la significació del que això vol dir. I el que vol dir no és cap altra cosa que la necessitat, diria l'obligació, de tornar al poder, de retornar al poder, de dotar de poder aquells actors als quals els afecten les decisions que es prenen. Darrere de qualsevol decisió que hem vist darrerament preocupant des del punt de vista d'una elecció, el que hi ha és una clara percepció de que les decisions que es prenen i que els hi afecten no es prenen comptant amb la participació d'aquestes parts implicades. I això és el que volem canviar. Quan parlem de participació i de democràcia parlem d'això. Parlem de formar part del procés de presa de decisions, de fer-se corresponsable de tot el procés, de tota la dinàmica, de totes les etapes que són prèvies a la presa d'una decisió, d'assumir el resultat d'una decisió. Òbviament aquestes a vegades ens poden agradar més o ens poden agradar menys, això en som molt conscients, però en la mesura en què hi hem pogut participar podem acceptar molt millor el resultat de la decisió i òbviament de posar en pràctica el resultat d'aquella decisió pensant sempre en l'interès comú, l'interès compartit, el bé comú. I a mi em sembla que aquest és un element que justifica absolutament més que cap altre la celebració d'unes jornades com aquesta. L'altra raó per la qual a mi em sembla que és especialment significatiu fer-ho, però fer-ho aquí, fer-ho a Badalona. I quan em preguntaven per què a Badalona, la resposta era evident, sentit comú, és obvi, és un dels espais, és una de les realitats que d'una manera més pràctica, més clara, més evident i diria, i permetem-ho que ho digui, més exitosa, està afrontant les grans complexitats de les convivències actuals. I a mi em sembla que això no només s'ha de posar en valor, sinó que és un laboratori extraordinari del qual n'hem d'aprendre arreu. 13 llengües, no? 13 nacionalitats, m'has dit, no? Institut Eugeni II, 13 nacionalitats. Sí, n'hi ha d'altres que en poden tenir més, com n'hi ha d'altres que en tenen menys. És igual, tant és. El nombre no és la qüestió és el fet. I el fet forma part d'una necessitat d'entendre que el món va cap aquí. El món va cap a la interrelació, va cap a la interdependència, va cap a la barreja constant i permanent de realitats. Anem cap aquí. Qui ho vulgui negar, senzillament s'està posant una vena als ulls i impedeix prendre les decisions que després ens hauran d'afectar a totes i a tots. El món va cap aquí. I per tant, aprendre a gestionar aquesta realitat no només no ens ha de fer mandra, sinó que no fer-ho és precisament el gran error polític i democràtic que s'està cometent, que estem cometent a moltes realitats. I a mi em sembla que és especialment important això, no només posar-ho en valor, sinó reivindicar-ho en una ciutat com Badalona. Sé que molts dels que esteu aquí, moltes de les que esteu aquí no sou de Badalona, però en tot cas crec que és molt bo haver escollit aquesta ciutat i aquest institut per fer-ho, perquè en definitiva el que es tracta és de lluitar com s'està lluitant a Badalona en contra de l'estigma. Ja ho deia Kierkegaard. Quan m'etiquetes, em mates. Perdoneu, diguem, la filosofada, eh? No és que vulgui fer allò una imitació no gaire afortunada de Merlí, però en qualsevol cas, a mi em sembla que de vegades és bo utilitzar les reflexions de la gent que ho ha fet abans i ho ha fet molt millor. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo sóc molt partidari d'algunes màximes i aquesta és una. A mi sempre m'ha fet especialment pànic l'etiquetatge, les etiquetes, les etiquetes com a una manera de defensar-nos d'unes pors, de vegades amb una dosi, diguem, de realitat, moltes basades en estereotips falsos o en imatges falses o en conseqüències falses del que significa la diferència.
L'etiqueta mata. O en etiquetes, em mates. I l'etiqueta no deixa de ser una altra manera que una defensa davant d'unes pors que el que fan és generar unes diferències que no és que no siguin inexistents, a vegades hi són, però no tenen per què ser el problema. La diferència no és, en definitiva, la raó per la qual no es poden generar societats cohesionades, és una realitat en base a la qual cal generar societats cohesionades. Aquest és el punt de partida de qualsevol reflexió, tant en l'àmbit de la participació com en l'àmbit de la democràcia. Perquè, en definitiva, quan parlem de participació i quan parlem de generar capacitat participativa entre la gent més jove, estem parlant de societats. Ja ho sabem, i és així, i tenim experts com l'Eduard i la Pilar que ens en parlaran bastament, l'escola o els entorns educatius no són l'únic ecosistema social. De vegades se li atorga una responsabilitat i un pes que no es mereix. Des del punt de vista, i aquesta frase tan sentida i que tant lamenteu les persones que esteu dedicats a l'àmbit, quan diu, no, és que això és responsabilitat de l'escola, és responsabilitat dels mestres, és l'obligació d'aquest sistema, i a vegades, a més amb l'argument del sistema públic, que jo ja pago amb els meus impostos i que per tant m'ha de resoldre els problemes. Cert, l'escola, els instituts, els espais de formació, els espais educatius, són ecosistemes singulars, privilegiats, molt importants des del punt de vista de la construcció de ciutadania. No són els únics, no són els únics. Es pot fer el que es pot fer en aquests espais. Però malgrat no ser els únics i malgrat no ser l'única de les eines que tenim a nivell de societat per construir societats cohesionades, n'és una, i n'és una molt important. I tenim moltes capacitats i tenim moltes oportunitats que hem de poder aprofitar. Però no només des del punt de vista de les oportunitats, sinó directament també des del punt de vista dels drets. I quan parlem del dret a la participació, òbviament no estem parlant d'un dret, per dir-ho així, gratuït, o d'un dret absolutament banal. Estem parlant d'un dret reconegut. Reconegut fins i tot a la Convenció dels Drets de l'Infant. Quan es parla de la de reconèixer, i com a societat ho hem de fer, els drets a tenir en compte les opinions dels infants, òbviament, en funció també dels seus nivells d'edat i del seu grau de maduresa, obvi. Però això també forma part del procés de formació i del procés de cohesió social i de construcció de societats democràtiques, perquè en definitiva de què estem parlant? Estem parlant de crear societats on tinguem persones, individus, que treballin, anhelin, defensin i facin tot el que sigui possible per fer de la llibertat un valor intrínsec. Però la llibertat, en el sentit del que deia Manuel de Pedro, la llibertat no en el sentit de dir faig el que em dóna la gana, sinó en el sentit de dir soc lliure per no fer allò que volen els altres que facin. I aquest és per mi l'esperit clau, l'esperit més generós, més ampli i a la vegada més constructiu del que significa el terme llibertat. Vol dir llibertat per ser utilitzat en benefici del bé comú i òbviament per no sucumbir, per no caure, per no quedar atrapat en la submissió de decisions que, quan un considera que no són les correctes, que no són les encertades i que no són les positives per construir societats obertes, dinàmiques i inclusives, es pugui també des d'aquest punt de vista, per què no desobeir. Aquest és el terme de la llibertat. Això és Manuel de Pedrolo, repeteixo, el que crec que ha d'inspirar també totes les pràctiques que hi ha al darrere d'un procés participatiu. Per tant, participació democràtica, societats cohesionades, lluita contra l'estigma, construir, en definitiva, des de baix, principi bottom-up, societats absolutament basades en la interrelació de les experiències, però també dels objectius. I per tant tenim aquesta vinculació del que significa el passat, que és el que d'alguna manera tota l'experiència per poder avançar. Anava massa bé. Va, ja està. I per tant, i amb això ja acabo, ja ho he entès, ja he entès el missatge. Però sí que a mi em sembla que la jornada d'avui ens permetrà fer aquestes dues coses. Parlar sobretot d'experiències, posar en comú experiències, explicar-nos mútuament
qué es el que ha funcionado y qué no, y por qué, en cadascun dels casos que podrem escoltar. Al final es tracta de construir col·lectivamente aquest coneixement compartit, aquest bé comú. El coneixement és la suma de molts coneixements, i per tant ningú té en aquests moments, i avui menys que mai, la virtut de ser un ésser aïllat. Tots som éssers interdependents en molts àmbits, intercanviar experiències, que és el que farem avui, a mi em sembla fonamental, però a la vegada també establir objectius, establir d'alguna manera aquells somnis, aquelles societats amb les quals aspirem, somiem, i que en definitiva, si no hi somiem, estem morts. Estem morts. Hem de ser sempre ambiciosos i ambicioses del punt de vista de desitjar una societat millor, més cohesionada, més sana, més lliure. El dia que renunciem a això, estarem morts com a societat. I per tant, des d'aquest punt de vista, vull agrair una vegada més a l'Institut, a Badalona, a l'Ajuntament, al Consistori, a tot l'equip professoral, docent i formatiu, a l'equip del departament que tenim dedicat a aquestes qüestions, i òbviament molt content de poder compartir amb vosaltres avui aquesta estona, i especialment, en primer lloc, aquesta conversa que tant la Pilar Benejan i l'Eduard Batllori, amb la seva saviesa, permeteu-me que no ho digui amb un to en absolut menys tenidor, al contrari, amb un to d'absolut respecte i d'admiració, ens podreu il·lustrar. Moltíssimes gràcies, espero que aquesta jornada sigui profitosa, i que en tot cas no sigui ni la primera ni l'única que es faci en el marc d'aquestes jornades, i òbviament tampoc a Badalona, que sempre és important i necessari poder tornar. Moltíssimes gràcies.